Jo intuyo que està gravant, val? Deixem-me que faci la prova. Val, sí, efectivament. El que us deia, el try és una cosa que peta o que falla o que marxa l'except quan falla per codi. O sigui, no perquè no estem fent un codi que no fa el que volem. Això el try no ho captura pas. El try només captura coses d'errors de codi, o sigui, errors realment de Python. Fem un exemple, val? Aquí ens demana que fem dues funcions, minimax, que agafin dos valors, bla, bla. Jo vaig a fer una, val? Que és def mínim, és igual, val? Que agafi dos paràmetres, el A i el B, m'és igual, també els noms que tinguin, i jo això vull que retorni. Si A és més petit que B, doncs retorna A. I si no, de fet puc posar aquí return B, val? Això és una funció que em retorna el mínim de dos números. Ho puc provar. Mínim 5 i 10, val? Això hauria d'imprimir 5, perquè és el mínim entre 5 i 10. Perfecte. Llavors, jo us dic, val, aquests números, en teoria, han de venir d'un input de l'usuari, val? Li hem de demanar a l'usuari, val? Quin és el num 1? Put no sé què, i quin és el num 2, val? Que també ve d'un input. Val? I llavors fer la funció que sigui amb dos números que li demanem a l'usuari. Fins aquí, tot bé, no? És el que estem fent a la nostra pràctica. Simplement, en lloc de calcular mínims i màxims, el que fem és dibuixar coses a una funció segons uns paràmetres que li demanem a l'usuari, val? Ok. Llavors, evidentment, us dic que no m'interrompiu, o sigui, que no digueu coses, però podeu anar preguntant coses sobre el que estic dient. Perfecte. Llavors, com fem un input normalment? Doncs mira, com això és un número, doncs fem un input de dime un número i llavors això ho castegem enter. Llavors, sabem, perquè ja tenim certa experiència en programació, que si aquí li posem una lletra, Python li explota el cap. Llavors, també sabem, perquè hem anat a classe, que hi ha una cosa meravellosa que es diu try i except, que ens avisa de que alguna cosa en el codi no ha anat bé. Per exemple, si jo posés aquí una A, em diria, oye, algo ha ido mal, i després arribaria a aquesta línia i com num1 A no existeix, doncs no ho pot fer, val? Però aquesta línia funciona, o sigui, això no peta. Si no tinguéssim el try, sí que petaria, que és el que acabem de fer en l'anterior versió del codi. Llavors, nosaltres el que volem és, igual que en la pràctica anterior, el que volem fer és while num1 sigui, per exemple, més petit que 0, o sigui un número negatiu o més petit o igual que 0, continua preguntant-me un número, pídeme un número, val? Això és el que fèiem a la pràctica anterior. Estem d'acord? Però ara, a més, volem afegir això que acabem de fer, que és evitar que peti per posar una lletra. I això ho fem amb un try i un except. Val? I aquí podríem fer print no és un valor numérico. Val? Numérico, perdó. Llavors, això el que fa és que ens demana un número tants cops com faci falta perquè, l'usuari doni un número enter, o sigui, no doni una lletra ni un float, i 2, fins que l'usuari doni un número positiu, perquè això està controlant que l'usuari sigui positiu. Per tant, molts em pregunteu, és que tinc un try però me acepta números negativos. Bueno, és que el try només està controlant que això no falli, o sigui, que no falli el cast. Però el número, o sigui, és completament vàlid. Si aquí podem posar un número negatiu, està perfectament bé. O sigui, no fallarà, el codi no peta si posem aquí un -5, val? Ni un -5, que és tècnicament el que faria perquè input retorna un string. Llavors, cal que entengueu molt bé quan s'executarà aquest print de l'except. O sigui, aquest print de l'except no s'executarà quan posem un número negatiu, i és normal. De fet, ho podem provar, ara, quan s'executi. Si és que no he fet ninguna... bueno, clar, no he posat aquí, m'he carregat l'input, perdoneu. Torno a executar això, que sí, no és un valor numèric, ja lo pillamos. Ara, quan s'executi, si vol. Ja sabeu que Colab no és meravellós. Ara, si poso -5, és un número negatiu, per tant, això no fallarà,
això no falla, posar un número negatiu és bien, fa el cast bé, no peta i per tant no val except, però com num1 és menor o igual que 0, torna a demanar-me un número. Fixeu-vos, no em fa aquest print, però em torna a demanar un número. Si aquí posés una A, llavors això fallaria, i a més, com que num1 encara tindria el valor d'abans, que és -1 en aquest cas, em tornaria a demanar un altre número un altre cop, però aquest cop fent el print de l'except. Veieu la diferència? Si poso un número qualsevol, llavors sí que funcionaria, val? Num1 passaria a valdre 2, i llavors el mínim entre num1, que és 2, i num2, que és 5, és 2, que és el que m'imprimeix aquí. Si vull fer això per tots dos números, doncs la manera més senzilla potser seria fer copy-paste i ja està, i tenir-ho 2 cops. Ara tenim exactament el mateix codi per agafar un número pel primer paràmetre que sigui positiu i no sigui una lletra, o sigui que no faci cap error, i el mateix pel segon. Això, si ho executem, ens demana números fins que posem un de positiu pel primer, i ara pel segon número el mateix. Si poso un 8, llavors el mínim entre 5 i 8 serà 5. Això suposo que està clar.